Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps, tot en un format accessible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Mindcast 30. Soc Josep Torrent i avui parlarem d'un llibre que a primera vista sembla una broma intel·lectual, però que després descobreixes que no ho és gens. The Simpsons and Philosophy, un recull d'assajos que utilitza la família groga més famosa del planeta per fer filosofia seriosa. Els autors no són noms d'aquests que et fan tremolar les cames. William Irving, Mark T. Conner i Ion J. Scoble són professors de filosofia nord-americans que han entès una cosa clau. La filosofia ja no viu només a biblioteques, sinó a la cultura pop. Si vols que la gent pensi, no li dones cant en llatí, li dones Homer Simpson amb una cervesa a la mà i deixes que es pregunti com pot existir algú tan irracional i encara sobreviure? Exactament. Benvinguts al laboratori moral de Springfield. I per què els Simpson? Doncs perquè és una sèrie aparentment estúpida feta amb intel·ligència brillant. És vulgar a la superfície i finíssima en el fons. És la combinació perfecta perquè el cervell entri desarmat i llavors, quan rius, pam, et colen la idea filosòfica. El mateix Homer és pràcticament un manifest contra el racionalisme il·lustrat. Un home mogut per la gana, la mandra i la por, i que malgrat tot funciona dins un sistema que li continua perdonant la vida. Una radiografia del món occidental, però amb uns donuts a la mà i també a la panxeta. Després tenim la Lisa, la veu moral i completament racional, un petit Descartes feminista d'uns 8 anys vivint en un ecosistema que la desmenteix cada 2 minuts. O la Marge, que és la metàfora perfecta de la virtut sostinguda. L'ètica del algú que ha de fer allò no exploti. I el Bart, l'adonisme espontani, l'antistoic, pur criat en estar salvatge. Tots ells, Cada personatge és una categoria filosòfica disfressada de dibuix animat i el llibre el que fa és això, despullar aquestes categories i preguntar per què estem rient exactament, què riem quan riem dels Simpsons. Doncs mira, quan riem, mires els Simpsons és un entreteniment, veus caos, sarcasme, quan els mires com a text filosòfic, el caos i aquest sarcasme són metàfores d'un ordre profundament humà. Cada gag, cada situació absurda, cada personatge exagerat és una peça dins un mecanisme molt més gran, la representació d'allò que som quan deixem de fingir que som racionals. Així doncs, el llibre The Simpsons and Philosophy parteix d'una idea brillant. Springfield no és un lloc, és el mirall comunitari, una petita ciutat on s'hi condensen totes les versions del que pot ser un ésser humà modern. És el laboratori perfecte, els instints, la moral, la raó, la culpa, el desig, l'amor, la fe i la desconnexió. Tots ells conviuen sense coherència, però també sense col·lapse. És el que som nosaltres, vist des de fora i exagerat, però fins al punt de fer-nos riure. Així doncs, comencem. Primer de tot, aquesta refutació, aquesta cosa que ens barreja la il·lustració volant, aquesta modernitat filosòfica, des de Descartes fins a Kant. Tots ells ens han venut la idea de que som éssers racionals, capaços de prendre decisions mitjançant la raó i el judici moral. Homer Simpson és el contraargument amb cames i panxa, una criatura moguda per la fam, la mandra i l'instint immediat, incapaç de sostenir una idea més enllà del següent dònut. Però aquí hi ha el detall genial. Homer no és un fracàs, és un sistema que funciona. Tot i la seva absoluta incompetència, la vida segueix. La família el tolera, la feina també, la societat el perdona. És com si el món hagués après a assimilar la seva pròpia irracionalitat. Podríem dir que Homer és Hobbes en versió domèstica, una naturalesa humana sense fre, però subjecte a un contracte social invisible, la família, la feina, la ciutat, que el conté just al límit perquè el món no implosioni. Ell no entén res del que passa, però sense ell la sèrie no existiria. És la prova de que el caos en dosis controlades és funcional. Si Descartes deia, penso, per tant existeixo, Homer podria dir, menjo, per tant resisteixo. El seu pensament no és abstracte ni teòric, és estomacal, primari, brutalment sincer.
no reflexiona, però actua. I en aquest actuar hi ha una mena d'honestedat natural que el converteix en un antiheroi perfecte. L'home que no pensa però sobreviu. Tots els homes portem una mica un Homer a dins, diuen. No, bromes a part. Homer és també la imatge del nostre segle. Ciutadans saturats, intoxicats, cansats de tanta complexitat que opten per l'apatia còmoda. Riure del Homer és riure d'aquesta part de nosaltres que diu no puc més, deixeu-me en pau amb la meva cervesa, sisplau. Per això ell no és una burla, és un diagnòstic, una caricatura que ens exposa sense voler, un recordatori que potser la il·lustració no va fracassar del tot, però va perdre l'interès general. Després tenim la Lisa. La racionalitat en l'exili és el contrapunt perfecte. Si Homer representa l'instint, ella és la raó, l'intel·lecte en un món que ja no valora el pensament. Una nena de 8 anys que entén masses coses en un context que no entén res. A la Lisa hi ha una melancolia filosòfica, la consciència de qui veu la veritat però no pot canviar-la. És una petita Descartes amb cor, una Spinoza amb minifalda, una veu que creu en la justícia, la ciència i l'art, envoltada d'un ambient on tot això sembla inútil. La seva lucidesa no li dona poder, li dona molta soledat. Lisa és la tragèdia del filòsof modern, la raó sense audiència. El seu drama no és que ningú la contradigui, és que ningú l'escolta. És el símbol perfecte del pensament crític en temps de soroll, lúcida, coherent i completament desconnectada del món que vol millorar. Podríem veure ecos de Simone de Beauvoir, una consciència que busca sentit dins un entorn que no en vol. També en Kierkegaard, amb el seu angoixa davant la llibertat. Lisa sap que és lliure per pensar, però també sap que pensar no li serveix per gaire. Això la condemna a un tipus de tristesa subtil, la tristesa de qui ja entén massa. Però malgrat la seva frustració, la Lisa continua. Toca el saxofon, llegeix, protesta, s'indigna, intenta millorar les coses encara que sap que fracassarà. I potser aquí hi ha la seva grandesa, no la seva intel·ligència, sinó la seva perseverança. Lisa no triomfa, resisteix, i resistir avui ja és una forma de victòria. Després la Marge, la virtut no heroica. En aquest centre d'aquest univers desbordat i a la Marge, l'únic eix estable, el cor silenciós de Springfield. La Marge no és brillant, ni apassionada, ni heroica, és constant, i la constància en un món absurd és la virtut més revolucionària. La filosofia clàssica d'Aristòtil a Sèneca sempre ha parlat de la virtus com a equilibri entre excés i defecte. La Marge és això mateix, la mesura, la prudència, el sentit comú. No actua per destacar, sinó perquè algú ho ha de fer. Ella és l'ètica sense discurs. La Marge representa totes les figures invisibles que sostenen el món mentre els altres el destrossen. És la mare treballadora, la persona que renuncia per mantenir l'equilibri, i en això hi ha més heroisme que en qualsevol batalla èpica. El llibre la descriu com una versió moderna de la forensis aristotèlica, la saviesa pràctica, la capacitat d'actuar bé sense necessitat d'ideologia. La Marge no predica, fa, no parla de moral, la practica, no cerca la glòria, manté la casa en pau. El seu paper és profundament filosòfic, recorda que la virtut real no és la grandesa, sinó la responsabilitat, i que sense persones com la Marge, ni el Homer, ni la Lisa, ni el Bart podrien existir. Ella és el fil invisible que uneix l'absurd amb la normalitat. Hi ha un detall que sempre passa desapercebut. La Marge riu poc, però mai deixa d'estimar. Potser això és la seva forma d'humor. L'amor com a resistència silenciosa. I després tenim el petit dimoni, el Bart, el rebuig alegre de la disciplina. Aquesta anarquia pura, l'esperit adolescent etern que diu no a tot només per veure què passa. No és malvat, és curiós, però sense causa. Ell és el Nietzsche de Springfield, sense llegir Nietzsche. És vitalisme pur, viure intensament encara que sigui inútil. Si Homer és el desig i Lisa la raó, Bart és l'instint de llibertat. No busca destruir el món ni millorar-lo, només comprovar què es pot ignorar. És el nihilisme lúdic, el que juga amb el buit i hi troba diversió. A través del Bart, el llibre ens parla de la rebel·lia contemporània, una rebel·lia sense ideologia, sense revolució, sense destí. La pura necessitat de sentir que no tot està decidit. El seu Eat My Shorts
és una versió còmica del Déu ha mort de Nietzsche, un rebuig d'autoritat, però sense proposta alternativa. Barth és la llibertat sense sentit, però també el recordatori que la llibertat no sempre necessita un sentit per existir. Ell actua sense motius i tanmateix és autèntic. És espontani, instintiu, honest, tot honestitat a la seva irreverència. Barth és brutalment sincer, però el seu hedonisme té límits. Darrere la seva insolència hi ha un desig infantil de ser vist, de ser escoltat. És l'ombra emocional d'un sistema que educa per obeir però castiga la desobediència amb indiferència. Així, en Barth és també una crítica, la del nen que no vol ser adult perquè el món dels adults no val la pena, no li agrada, el rebutja. El seu riure és subversiu però també desesperat. Riure's de tot és una manera de no sentir aquest buit interior. I aquí els Simpsons es converteixen en psicologia pura. La rebel·lia com a defensa contra l'absurd. I després tenim tots els acompanyants de la sèrie. A mi m'agrada començar pel Ned Flanders, que de fet em recorda una mica, un dia potser farem un podcast sobre el Ted Lasso, la sèrie d'Apple TV, que a mi em va impactar moltíssim i que recorda una mica, suposo, deu ser el bigoti, però és aquesta bondat del Ned fora de lloc. És el veí perfecte en un món equivocat. Un home que viu segons els valors clàssics de la fe, la família, la rectitud, en un univers on tot això ha perdut valor. És un personatge que, més que riure's d'ell, ens incomoda, perquè ens mostra com de poc espai queda per la bondat absoluta a la societat moderna. Flanders és una caricatura de la moral cristiana, però també una figura tràgica. No és dolent ni fanàtic, sinó, sincerament bo. El seu problema no és Déu, és el context. Springfield no és un món per als purs. La seva fe el converteix en una espècie d'estranger, un home fora del seu temps. En ell hi trobem una reflexió molt potent sobre el paper de la moral d'avui. Quan la societat deixa de creure en absoluts, què passa amb els que encara hi creuen? Flanders és el testimoni vivent d'una ètica sense públic, d'una fe que ningú ja no entén. El llibre el presenta com un sant ingenu de la postmodernitat, un ésser virtuós en un món cínic. El riem molt, però també l'envegem una mica, perquè tot i la seva ingenuïtat, ell viu amb una convicció que nosaltres hem perdut. Ell sap qui és i què vol, i això, en temps líquids, és gairebé un miracle. Després tenim Krapavel, el desencís educatiu, la professora que és l'ànima cansada del sistema, representa l'educadora que va començar amb ideals però va acabar amb el cinisme. És la metàfora de com la societat tracta el coneixement, amb desinterès, amb pressa, com si l'educació fos una molèstia més que una esperança. Krapavel és lúcida, irònica i amarga, sap que els alumnes no l'escolten, que el sistema està podrit i que la seva feina ja no té el prestigi que mereix. Però malgrat tot, continua, insisteix, no per vocació, per inèrcia. I aquesta inèrcia és un dels retrats més honestos de la desil·lusió contemporània. En termes filosòfics, Krapavel és el nihilista funcionari. Sap que res té sentit, però compleix igualment. És el rostre educat de la desesperança. No fa discursos. Ella fa exàmens. No creu en res, però encara corregeix. Ella és la víctima d'una societat que ha convertit l'aprenentatge en estadística. I a través d'ella, The Simpsons ens mostra el drama d'una generació que va créixer amb ideals i va envellir amb sarcasme. És una advertència i una confessió. Quan la cultura deixa de creure en el coneixement, els mestres es converteixen en actors d'una obra que ja ningú mira. El senyor Burns, el poder sense ànima, és la representació més pura del mal contemporani. No el mal actiu, sinó el mal indiferent. Ell no vol fer mal per fer mal, només no li importa el que fa. És el capitalisme portat en la forma més bella i elegant, un home tan ric que ja no és humà. Burns és un déu de cartró i pedra, etern però buit. El seu poder és absolut, però el seu món és estèril. No té família, ni amistats, ni desig, només possessions. Ell no viu, administra. En ell hi trobem una lectura clarament filosòfica. Burns és la versió econòmica del superhome de Nietzsche, però sense transcendència. Un ésser que s'ha elevat per sobre dels altres, però que no sap què fer amb aquesta elevació. És el poder convertit en caricatura i alhora un recordatori que el poder real és sempre avorrit. El llibre el compara una mica amb Plató. Si el filòsof rei hagués fracassat seria Barts,
un home savi, però sec, racional, però desconnectat de la vida. Barnes no és malvat per intenció, és el producte final d'un sistema que adora el benefici per damunt de qualsevol valor. Quan el veiem, riem del seu absurd, però també ens inquieta, perquè en cada decisió indiferent que prenem nosaltres a la nostra vida, cada més igual davant del dolor aliè que nosaltres pronunciem, hi trobem una espurna d'aquest senyor Barnes dins nostre. Després tenim aquest personatge, el Moe, la soledat col·lectiva. El bar del Moe és el confessionari, és la confessió sense Déu, un temple profà on els homes busquen consol en la rutina i l'alcohol. Moe Slysak, el seu propietari, un dels personatges més tristos i més profuns dels Simpsons, la soledat feta rutina. És cínic, rut, patètic, però sota aquesta façana hi ha una necessitat immensa d'afecte. Moe vol ser estimat, però no sap com. Vol sortir del seu petit infern, però s'hi aferra perquè és l'únic que coneix. El seu bar és la versió moderna del cafè existencialista, un lloc on el temps no passa i les converses són cercles tancats. És l'espai del fracàs compartit, de la tristor convertida en companyia. Filosòficament, Moe és la resposta instintiva al buit. És l'home que davant la manca de sentit construeix un hàbit. Cada dia serveix les mateixes begudes, els mateixos clients, amb les mateixes bromes, i aquest acte repetit infinitament és la seva forma de no desaparèixer. Moe ens mostra que la rutina també pot ser una forma de resistència. Potser no ens eleva, però ens manté. I en un món com en Springfield, o sigui com el nostre, potser això ja és prou. Després passem a l'amor com a subvisió del Waylon Smithers, que és l'ombra del poder, aquest home fidel fins a la dissolució, el servent perfecte. La seva devoció per Barnes va molt més enllà de la feina. És una forma d'amor impossible, reprimida i per això mateix eterna. Smithers representa la dimensió emocional del sistema jeràrquic, l'afecte cap al opressor. És el súbdit que estima el seu amo perquè no coneix cap altra cosa. El seu drama no és ser explotat, és creure que no hi ha alternativa. La seva homosexualitat reprimida no és només un tret narratiu, és un símbol. Mostra com la societat pot convertir el desig en submissió, la llibertat en fidelitat. És la versió sentimental de l'alienació marxista, treballar i estimar allò que t'explota. Però Smithers no és patètic, és tràgic. La seva lleialtat conté una bellesa amarga, la bellesa d'aquells que estimen sense esperança. I això el converteix en un dels personatges més humans de Springfield. Ell ens recorda que, fins i tot en les relacions de poder més asimètriques, hi ha espai per la tendresa, encara que sigui inútil. I que, al capdavall, l'amor no sempre allibera, sovint ens encadena amb dolçor. I que tenim aquesta, la petitona, la Maggie, la més petita, la que no parla, el personatge més silenciós i paradoxalment més simbòlic de tots. El seu mutisme és una metàfora preciosa. El futur encara sense paraules. Maggie observa, no jutja, no intervé, no té discurs. És el testimoni pur, la mirada innocent sobre el món decadent dels adults. Ella és l'esperança que encara no s'ha formulat. El llibre la llegeix com una figura gairebé zen, el buit ple de potencial. Mentre els altres parlen i s'equivoquen, Maggie simplement és, existeix, està allà. No té ideologia ni contradicció, només presència. El seu xumet, aquest petit so constant, és com un batec, un recordatori que el món encara continua. La Maggie no canvia res, però representa la possibilitat del canvi. És la pàgina en blanc dins del llibre de Springfield. Filosòficament, la Maggie és el contrapunt de la Lisa. La Lisa busca sentit, la Maggie accepta el silenci. On la Lisa parla, la Maggie escolta. I potser en aquest contrast hi ha una lliçó profunda, que el coneixement no sempre s'expressa, a vegades només s'entén. La Maggie no salva ni salvarà ningú, però no cau en cinisme. És l'únic personatge que encara pot créixer literalment i simbòlicament. És el demà observant-nos sense pressa. I després ens queda en Seymour Skinner, aquesta personificació de l'home institucional, aquell que confon l'ordre amb el sentit. És un personatge nascut per obeir normes i que en fa una religió. Creu en la disciplina com altres creuen en Déu, sense proves, però en fe absoluta. Skinner viu esclavat per l'autoritat, però també per la nostàlgia. És un home que somia amb un passat que mai no va existir. Aquell món on l'obediència garantia estabilitat i el respecte equilibri.
És la versió civil de l'exmilitar. Creu que les regles salven el món, encara que el món ja no vulgui ser salvat. A l'escola elemental de Springfield, Skinner és l'últim bastió d'un sistema educatiu que fa aigües per tot arreu. Dirigeix una institució on ningú vol aprendre, amb professors desmotivats i alumnes que viuen en un univers d'entreteniment permanent. Però ell persevera. Cada matí posa la corbata, obre el despatx, reprèn a Bart i confia, contra tota evidència, que encara pot imposar una mica d'ordre. En termes filosòfics, Skinner és el representant de la raó burocràtica, aquella que Max Weber ja descrivia com a tragèdia de la modernitat, el moment en què l'administració substitueix el pensament. Ell no reflexiona, aplica, no dialoga, regula, i en aquesta fidelitat cega a la norma hi ha una bellesa absurda gairebé quixotesca. El seu drama és que l'ordre que defensa ja no serveix a ningú, però tampoc pot desaparèixer. És una relíquia funcional, inútil però necessària. Sense Skinner, l'escola seria caos. Amb Skinner és un caos controlat. L'ordre com a superstició, com una creença ritual que ens permet fingir que el món encara té sentit. En el fons, doncs, Skinner és un heroi tràgic del sistema. Sap que tot s'ensorra, però continua posant cadires a la fila. I potser per això al capdavall és un dels personatges més humans dels Simpsons, el soldat fidel d'una guerra que fa temps que s'ha perdut. Podem veure també Springfield com el teatre del món, un nihilisme amable. Aquí res no té sentit i alhora tot funciona. És la paradoxa que defineix el món modern. Sabem que la vida no té una direcció clara, però seguim el guió igualment. Anem a la feina, fem la compra, discutim per tonteries, com si res d'això no fos absurd. Els Simpson són el retrat perfecte d'aquest nihilisme amable, aquest buit existencial amb música de fons i bromes constants. No hi ha tragèdia ni esperança, només continuïtat. És el Nietzsche, de nou, passat pel filtre de Fox TV. El llibre suggereix que Springfield és un món postdiví. Déu no hi ha mort en un esclat tràgic, com al segle XIX, sinó que s'ha anat esvaint suaument mentre canviàvem de canal. El buit que deixa no genera pànic, sinó avorriment. La gent ja no busca el sentit, busca distracció. Això és el que fa tan poderosa la sàtira dels Simpsons. Ens mostra la convivència natural amb el no sentit. No hi ha revolució, ni desesperació, ni salvació. Només el dia a dia repetit fins a la perfecció. I sorprenentment això ens consola, perquè potser la vida no necessita sentit últim, només necessita ser viscuda amb un mínim d'ironia i afecte. I això, en el fons, és el que fa Springfield seguir endavant amb un somriure cansat. I aquí també es barregen la religió i la fe quotidiana. La religió a Springfield és una institució més, ni font de veritat ni font d'opressió, sinó part del paisatge. La gent hi va per costum, no per fe. És una fe burocràtica, social, com la que queda quan Déu és una tradició familiar més. Ned Flanders encarna aquesta religió amable, ben intencionada i absolutament ingènua. És el bon cristià que fa tot bé, però que ningú vol assemblar-se. El seu Déu és més una veu interior que un poder transcendent. I això el converteix en una figura entranyable i alhora patètica, l'home que viu en un món moral que ja no existeix. Els Simpsons fan servir la religió com a mirall del nostre temps, no per ridiculitzar la fe, sinó per mostrar com s'ha convertit en una mena de decoració cultural. Una fe sense pes, sense risc, sense pregunta. Hi ha un moment sublim, repetit en diferents episodis, en què els personatges resen només quan tot va malament i després s'obliden de Déu. Tan pont torna la rutina. Potser ens ha passat a tots una mica, no? Això és exactament el que som, éssers espirituals a temps parcial. El llibre ho formula amb la ironia: a Springfield Déu és tan constant com el servei de la llum, només el recordes quan falla. És una crítica subtil, però punyent. La religió no desapareix, però es dilueix. Esdevé part del paisatge emocional, però no del pensament. I potser això explica perquè, malgrat tot, els Simpsons són una sèrie profundament moral. No perquè prediquin, sinó perquè posen en escena la nostra necessitat d'una brúixola ètica, encara que sigui casolana i incoherent. I en absència de Déu, el mercat pren el seu lloc, el capitalisme com a fe substituta. A Springfield té temples nous, el supermercat, la central nuclear, el bar de Moe, el Krusty Burger. És allà on la gent va buscar consol, rutina i sentit. Al llibre hi veu una lectura molt marxista. El capitalisme és la nova religió civil. Promet felicitat, redempció i identitat a través del consum. El pecat és la pobresa, la gràcia a tenir targeta de crèdit. El senyor Burns és el profeta, un déu sense moral, immortal, que mou el món per pur interès.
El seu poder és absolut i invisible, no imposa dogmes, només necessitats. I el Homer, com nosaltres, és el creient perfecte. Es queixa del sistema, però hi participa cada dia. La sàtira dels Simpsons és devastadora, sobretot perquè no ens exigeix res. És la nostra normalitat, tal com és. Persones que treballen en feines que no estimen per pagar coses que no necessiten mentre creuen que viuen lliures. En aquest sentit, Springfield és una paròdia de la democràcia de consum. Tothom pot triar, però només dins dels límits que el sistema marca. La llibertat, com diria Fromm, s'ha convertit en un producte més. Una de les grans troballes del llibre és com els Simpsons construeix un petit catàleg de teories ètiques sense fer-ne cap defensa explícita. Fer una mica de recopilació. Homer és hedonisme pur, el plaer com a guia vital, la Lisa representa el racionalisme moral kantià, la Marge és la virtut aristotèlica, la prudència, la mesura, Bart, el vitalisme nietzscheà, viu fora de la moral, com si fos un joc, i el Flanders és la fe sense pensament. En conjunt, els Simpsons és un petit museu de la condició humana. Cada personatge és una pregunta disfressada d'acudit. I aquesta sèrie que l'envolta tot l'humor, la filosofia del poble, aquesta clau de la volta de tot, perquè sense humor els Simpsons seria un drama existencialista insuportable. Aquest humor que transforma la tragèdia en observació lúcida. El riure és el filtre que ens permet mirar el món sense enfonsar-nos. Com deia Bergson, el riure és un mecanisme social per corregir l'excés. Quan riem d'algú, marquem els límits del que és acceptable. A Springfield riem de tot, per tant de nosaltres mateixos. És una democràcia del sarcasme. El llibre defensa que la sàtira és una forma moderna de filosofia, una manera de pensar sense semblar pedant. Quan Homer fa una bajanada monumental i l'espectador riu, però també pensa em sembla que això també ho he fet jo algun cop. I aquest instant, aquest petit clic interior, és filosofia aplicada. L'humor és l'única arma que ens queda davant la desmesura del món. No resol res, però l'alleuja. No dona sentit, però el fa suportable. Per això The Simpsons és molt més que una sèrie d'humor. És un espai de reflexió col·lectiu camuflat de broma. I com a metàfora existencial, en el fons, Springfield és la síntesi de tot el segle XX, o sigui, al final del segle XX i principi d'aquest XXI que portem, aquests 25 anys que portem, una societat saturada, irònica, sense fer per costums, sense ideals, però molt d'entreteniment. Un món on la televisió ha substituït la saviesa. I ara, últimament, els telèfons mòbils han substituït aquesta televisió. El pensament es mesura en minuts d'atenció, cada cop menys minuts. Però no és un món desesperat, és humà. És el nostre món, i això és el que fa que el Simpson sigui tan universal. No ens condemna, ni ens salva, simplement ens mostra tal com som. És un mirall, amb la nostra mandra, la nostra tendresa, el nostre desordre i la nostra obstinació a continuar vivint. Per tant, què ens vol dir en el fons aquest llibre dels Simpsons i la filosofia? Doncs que la filosofia no ha mort, només ha canviat d'escenari. Ja no és només a les universitats, és al menjador de casa, entre bromes i pantalles. Cada vegada que riem d'un absurd de Springfield, hi ha allà una petita reflexió sobre el món. El llibre ens convida a mirar els Simpsons no com una sèrie, sinó com un experiment moral a llarg termini. Més de 30 anys d'història on la societat ha anat canviant, però els personatges no. Són constants dins d'un món variable, com les nostres pròpies idees fonamentals. El desig, la por, la fe, la culpa, la necessitat d'estimar. I potser aquesta és la seva gran genialitat. Fer filosofia sense voler-ho, fer-nos pensar sense adonar-nos. En definitiva, aquest llibre ens diu que la vida pot ser absurda i tot així plena de ple sentit. Que riure és una manera d'acceptar el món i que potser el veritable savi del nostre temps no és el que ho entén tot, sinó el que encara pot riure de si mateix mentre el món es desmunta. Per tant, aquest humor no és un afegit, és un instrument cognitiu. Riure d'allò que és seriós és la manera més eficaç de fer pensar. El llibre defensa que la sàtira és una forma moderna de filosofia, una manera de dir la veritat sense que et pengin a la plaça pública. Així, cada gag absurd amaga una pregunta profunda. Fins a quin punt som lliures? Què significa ser bo? Què queda de nosaltres quan ens traiem la màscara social? I al final, què ens ensenyen els Simpsons? Que la filosofia pot viure dins un sofà davant la tele, la cervesa i un bol de cereals, que no cal portar toga ni parlar en grec per preguntar-nos per què fem el que fem, que potser l'autèntica saviesa és reconèixer que el món és un absurd funcional,
I riure, riure, riure. El llibre The Simpsons and Philosophy ens recorda que la cultura popular és una escola de pensament involuntària. Cada broma, cada absurd, cada exageració diu alguna cosa sobre nosaltres. Quan Homer menja sense mesura, allà hi ha un reflexe de la nostra pròpia set infinita de plaer. Quan la Lisa s'indigna amb el món, veiem la frustració del pensador davant la ignorància col·lectiva. Quan la Marge calla i continua endavant, entenem que l'ètica real és resistir amb tendresa. I quan en Bart fa les trapelleries que fa, sense fi, intuïm la llibertat del que voldríem tenir. El que els autors d'aquest llibre aconsegueixen no és explicar els Simpsons, sinó fer-los servir com un mirall de la condició humana contemporània, contradictòria, emocional, banal i profundament viva. Ens mostren que el riure pot ser una forma de lucidesa i que la filosofia, quan baixa del pedestal, pot estar a l'hora de sopar, al menjador, entre anuncis i rialles enllaunades. Potser per això Springfield és tan eterna, perquè és nosaltres, sense maquillatge, sense pretensions. Un laboratori moral disfressat de comèdia. Potser la gran lliçó dels Simpsons és que en un humor absurd el pensament més profund és el que encara sap riure. Aquí acabem l'episodi d'avui. Ens escoltem aviat. Moltes gràcies per estar-hi. Mindcast 30, Josep Torrent. Que tingueu un bon dia.